Em pot dir el seu nom complet i la data de naixement? Marino Xijoy Viñes, el 21 de setembre del 1921. I on va néixer? A Torelló, al carrer de Gès de Vall, número 24. Tenien algun motiu a casa seva? Normalment en deien a Can Marino, perquè l'avi es deia Marino, i en deien a Can Marino. Després, ja més tard, va ser Can Xijoy. Can Marino. I quan vostè era petit, quanta gent vivien a casa? A casa, doncs, que jo recordi, havíem sigut 2, 4, 6, 7. 7 persones. Vivien amb els avis? Amb els avis, els pares, els meus germans. Sí. Però, clar, això ja van anar desapareixent la gent. Fins que vam quedar només, ara últimament, fa 8 anys ja, la dona i jo sols vam quedar. Els altres, els germans i els fills, tots ja van anar desapareixent. I els seus pares a què es dedicaven? El meu pare era fuster a casa meva, a Can Marino, en Xijoy. El meu pare era de Rupit. Va venir de Rupit a treballar a casa del meu avi. I allà va conèixer la filla i es van casar amb la filla de la casa. Sí, es va quedar de gendre, el gendre. Sí, el meu pare era de Rupit, de Can Vigorra, de Rupit. Sí, home. I a part de treballar a la fusteria, manava algunes terres o...? No. No, nosaltres no. L'avi, en aquells anys, l'avi també treballava de fuster, teníem altres treballadors. La mare havia anat a la fàbrica, a la filatura, molts anys. Sap quina? Havia treballat a Con Unglell, que ha desaparegut. Després va treballar a la Farga de Bevier. Degut a un aigat, les van enviar allà a netejar màquines. Va tornar a venir aquí, a Con Unglell, fins que ja va plegar de la fàbrica i es va dedicar a sus labores, que en deien, a casa. Em pot explicar una miqueta la fusteria i la història de la fusteria de casa seva? Sí, la història de la fusteria és una fusteria... Una fusteria humil, una fusteria com totes en aquell temps. Vaig comptar poques màquines i moltes coses a mà. Sí. I nosaltres a la fusteria fèiem feina de fusteria. Portes, finestres, balcons, algun moble. No gaire, però també ens havíem dedicat a fer algun moble per encàrrec. Sí. I teníem bastants... Havíem arribat a ser a casa meva 6 treballadors. Sí. I, és clar, amb el temps les coses doncs, van anar canviant, van anar sortint màquines noves. Ens dedicàvem també a serrar llenya per la gent. Portaven un camió de llenya, vinga, i a serrar de tacos petits, a més de la fusteria. I llavors fèiem el complement de funeraris, que no era, en aquell temps no eren funeraris. Ja? En aquell temps, la família que tenia un difunt anava en el seu proveedor, en el seu fuster, i li deia, mira, se m'ha mort el pare, s'ha mort el fill, la dona, el que sigui. Aquell anava allà, prenia la mida i li feien una caixa més o menys a la mida. I llavors el meu avi va començar d'anar per les cases i dir, home, mira, si no heu anat amb el capellà ja us el miré avisar jo, si no heu anat amb el metge ja us hi portaria el paper, ja el jutjat ja us ho faré jo. I d'aquesta manera va començar a quedar sol aquí al poble de funerari, diguem, que no era tal funerària, perquè no estava muntat com una funerària actual. Sí. I llavors els altres fusters ho van anar deixant. Una mica també perquè es trobaven que els empleats que tenien no els volien anar
arremenar morts i ficar-los a encaixar, que en deien, encaixar morts. I esclar, entre una cosa i l'altra van dir, saps què, deixem-s'ho córrer. I a casa ho van anar continuant així. Després, jo s'hi va enganxar el meu pare a fer aquesta feina. M'hi van enganxar a mi. Jo hi he enganxat la canalla de casa. Sí, home, s'ha d'anar canviant tot això. I com era abans fer una caixa de morts? Doncs mira, una caixa de morts, agafàvem un tronc de pollanc, més que res de pollancre, en aquell temps, el serràvem per la meitat, en dèiem, fent-ne, apartalar-los, fent-ne d'un tronc partit pel mig, fent una partela, la posàvem a secar i quan allò era més sec, doncs en fèiem unes taules, unes posts, que en deien, i amb allò fèiem les caixes. Primer es feia tot molt artesanalment. Després ja més tard, el meu pare li va venir l'acudit de fer uns motllos. Ja no ens costava tant, entens? Ja estava tot més aviat calculat. Ja uns motllos que els podies fer la caixa més llarga o més curta. Però ja ha fet aquelles caixes que en deien 6 abats, que pràcticament no era un 6 abat, era un 8 abat, perquè teníem 8 cares. La part de dalt en tenia 3, la part de baix 3 més, i els costats doncs eren 8 abades, no pas 6 abades, però en deien 6 abats. I llavors es cobria amb roba, normalment roba negra, i es gornia amb unes cintes, amb uns grufats. N'hi havia de més gornides, menys, unes borles, unes tatxes, uns claus d'adorno que normalment eren de cartró, simulaven un clau, saps? Els cristos normalment també eren de cartró, després ja hi van posar cristos de metall, van canviant tot això. I aquí a Torelló feien servir, pels enterros feien servir com una tartana, un carro que tenia l'Ajuntament. I aquell carro anava a la casa del difunt a buscar el mort a l'hora de l'enterro. I el capellà anava a la casa, esperava que baixéssim el difunt amb la caixa, posàvem sobre el carro i cap a l'església a fer la cerimònia. Sí. Primer es deixaven a fora l'església, després, més tard, ens el feien entrar a l'església. L'església, esclar, hi havia el perill de que mentre era l'església o fes mal olor o inclús vessés algun líquid perquè les caixes tampoc eren ben hermètiques. I llavors els mossens els va semblar que com que havia sortit el plàstic embolicats amb una funda de plàstic, doncs ja no hi havia perill que vessessin. Però allò va ser un atràs. Va ser un atràs perquè enterraves un mort amb aquell plàstic i com que no el treies, es quedava allà dintre i al cap de 4 o 5 anys que havies de tornar a obrir el nitxo per ficar-hi algú més, trobaves tots els despets allà encara. Llavors, Sanitat ho va privar els plàstics. Sí. I ara que estem uns altres materials que es dissolen, és, com en diuen, biodegradables, sí, pues, o caixes de zen, segons l'enfermetat, això, o una caixa de zen. I ara les caixes doncs, ja venen fetes i embarnissades i ja no les hem de fer ara. No, ha canviat molt tot això. Perquè abans havíem de fer les caixes a mida. Sí, més... Primer anàvem a la casa i miràvem amb un metro, miràvem el mort si feia un metro 60, un metro 80, un metro 90. I llavors a casa feies la caixa en aquella mida, o ja en teníem algunes més endavant, ja tenies algunes de fetes. Només era qüestió de cobrir-les de roba i això. No. Clar, ha canviat molt això. I les altres fusteries encantades de deixar-ho. De deixar el mort. Sí, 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 sí. Llavors ens van encarregar el mort a nosaltres. Sí.
A casa seva, recorda si es llegia algun diari? No ho tinc gaire present, de veure els diaris a casa. A la ràdio, escoltava una mica la ràdio. Teníem una ràdio que durant la guerra ens el van venir a buscar perquè escoltàvem Ràdio Verdat, que hi podia allà, no hi companyia. Se'n recorda quan la van comprar? No. No. Em sembla que ens la va fer a mans un meu oncle, que vivia, un germà de la meva mare, que vivia a Sabadell. Aquest em sembla que va ser el que va portar la primera ràdio a casa. El que recordo és que quan vaig comprar jo el primer televisor, el meu pare els primers dies s'hi girava d'esquena. Això ho havies de comprar, això ho havies de comprar. Però després, més tard, no se'm movia, saps? Sí. I el seu pare estava vinculat a alguna entitat d'aquí al poble? Algun grup de teatre? No, no. El meu pare, políticament, potser si havia estat afiliat amb algun moviment, però no et sabia dir quin, si eren d'esquerres, si eren de... Més aviat, contaria que més aviat eren d'esquerres. Tinc entès que inclús alguns clients que tenia de la fusteria, per haver sigut el meu pare d'algun sindicat d'aquests o això, que inclús li havia tret la feina. Degut a això, coses que passaven. I el meu avi havia estat del sometent d'aquí Torelló, sí. O sigui, era del sometent, tenia una escopeta a casa, endreçada, l'armari amagada. Compte que no crec que la fes servir mai per res. I llavors, durant la guerra, com que ho sabien, doncs li van venir a buscar. La vam entregar. Sí, aquí la teniu, si la voleu. I expliqui'm una mica de vostè, on va anar a escola. Bueno, jo a escola, aquí al carrer de Gès hi havia, com dèiem, Can Saperes, poder, un nom així. Després d'allà ja vaig anar als hermanos. Amb l'hermano Donato, l'hermano Teia. Després amb el director, que era un tal Serra, es deia Serra, l'hermano Serra. I a 13 anys, ja dic, a 13 anys ja cap a Sant Feliu de Guíxols a fer de dependent. I allà va ser quan ja m'hi va enganxar la guerra, diguem, I del col·legi, quins records en té? Que se'n recorda que estudiava, que jugaven? Sí, jugar, pots comptar poca cosa en aquell temps. Al pati, res, a bales, a la cuita, rompos, el palet. No, una mica futbol. Jo havia jugat una mica futbol, no gaire. No va acabar de ser el meu. Vaig anar més en bicicleta, jo, que futbol, sí. I els germans, què tal com a professors? Bé, jo no tenia pares que dir el contrari. Sí, sí. Va prendre força? No, perquè era un mal estudiant. I encara ho soc. Sí, no vaig treure gaires notes bones, jo, sempre. No vaig ser dels de la cua. Ja tenia 13 anys, ja. Ja vaig plegar. I abans no estudiàvem com estudien ara la canalla. Els veus amb aquelles maletes de llibres i repassos i hores de més. I vaig comptar, sí. Nosaltres la feina era fer el deure a casa i poc, i encara poc, com menys ens en donaven, millor, saps? Sí. El meu pare m'hi ajudava una mica, a vegades. Fotia crits. Ja hauries de saber això. Vol dir, saps què vol dir això? Que no era gaire bon estudiant. Hi havia alguna assignatura que li agradés més que les altres? No. Però no tant me feia una com l'altra. Totes m'avorrien igual. I fora del col·legi, què feia? Bueno, el col·legi, doncs, mira, jo era d'aquells... Avui podia ser Boy Scout. Érem avantguardistes. Anàvem a l'escola,
l'escola dominical. Allà fèiem teatre. De petit jo havia fet aquells, com deia, rítmics, el general Bum Bum, les calces d'en Jan, tot això, o sigui, em deien que ho feia molt bé. Això ja li agradava més. M'agradava més, sí. I com era l'ambient a l'escola dominical? Bé, sí, bona canalla. Llavors ja, més cap aquí, això ja, llavors ja ens vam dedicar a fer el teatre. El famós Mr. Reading, pues n'ha sentit a parlar, el Mr. Reading Pax Estret. Així és encalat de la guerra. Sí, sí. D'abans, té algun record de com era el lloc? No, no ho tinc gaire. L'escola dominical estava vinculada a la parròquia, no? Sí, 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 jo sé, parroquial, això. I els diumenges hi feien cinema o coses així? Sí, que per cert, d'aquí ve la paraula de Can Cartrons, perquè com que hi havia unes finestres molt grans que donaven a la plaça i no hi havia els porticons bé per tancar per dintre per fer fosc la sala, van plantar uns cartrons per tapar la llum. Per això en deien a Can Cartrons. Sí. Però quan feien cine dintre, vol dir. Sí. Feien teatre, feien cine. Sí. I llavors jo em recordo que allà on hi havia l'entrada del local, allà on hi havia la taquilla que venien, la guixeta que en dieu ara, la guixeta que venien les entrades, allà s'hi va posar la caixa d'ahorros. Hi havia el senyor Prat, allà amb aquella ventanilla havies d'anar allà. Allà va ser el primer local que van tenir, però en l'escola dominical. I eren a la guixeta aquella que venien les entrades allà. Unes hores s'hi posava el senyor Prat per atendre els clients. Sí. I vostè hi tenia llibreta? No gaire. Sí, tenia una llibreta, però vaig comptar, poder hi vaig arribar a tenir, poder hi vaig arribar a tenir un duro. I els diumenges, què feia vostè un diumenge? Oh, sí, doncs mira, el dematí l'havia fet d'escolar també, cap a missa, i a la tarda, doncs, si hi havia doctrina o a l'escola, si feien comèdia, si feien cine, si feien teatre. O sigui, no gaire res. Alguna excursioneta petita de tant en tant, però res, poca cosa. No havia tingut gaire moviment, jo. Sí, sí. A casa seva eren molt religiosos, no? Sí, principalment la meva mare. Sí. El fet d'anar a l'escola dominical, és que li portaven, no? No, bueno, jo m'hi portava, n'hi anava. No. Sí, la meva mare era molt, molt catòlica, molt religiosa, sí. I practicant, que en diuen. I de cinema al Sirvianum, se'n recorda d'haver-ne vist? Sí. El que no diria ara quines pel·lícules havia vist, però sí, algunes. Alguna vegada al Sirvianum, després havíem anat allà, com deien, a Catalunya, a la cooperativa. Aquí al carrer Sant Josep també hi va haver, com en dèiem, l'Esplai, sembla. Ja no em recordo gaire dels noms, jo, ja. I de coses concretes com la proclamació de la República, se'n recorda? No, això jo. No, perquè era jove i no era de... Com que no militava en mi lloc. I de la visita del president Macià? No ho recordo pas, jo, això. Bueno, devia venir... No sé quin any va venir el president Macià. El 32? No, perquè volia dir que no fos quan jo ja era fora. No, no vaig marxar el 35, jo. I els fets d'octubre del 34?
Jo el que recordo és que per aquí a la vora hi havia uns soldats amb metralladores a terra, però no... tampoc recordo cap classe de moviment estrany ni res. No, no. Ja t'ho vaig dir, que no... no m'hi fixava gaire en tot això. I en quin moment marxa d'aquí, se'n va a Sant Feliu de Guíxols? Expliqui'm una mica de la història. El meu pare anava a Can Bofill, ferreteria, a comprar. I allà hi havia un viatjant de ferreteria que li deia en el pare dels Bofills aquests que hi ha aquí a veure si sabia algun xicot per poder anar de dependent a Sant Feliu de Guíxols. I el meu pare, com que allà ho va sentir, va dir, ah, diu, poder el meu boilet. Va, doncs mira, ens van donar l'adreça i va passar el Feliu de Guíxols. I m'hi va acompanyar l'avi. Això era el 35. Jo no havia complert encara els 14, no l'havia complert, encara tenia 13 anys. I sé que quan vaig arribar allà em van presentar amb el senyor Oliveres, es deia, la casa es deia Oliveres, Hermanos, el Niàgara, de Oliveres Hermanos. Estava a la Rambla Vidal de Sant Feliu de Guíxols, això. I sé que va dir, diu, oh, diu, és molt petit aquest noi. I diu que jo em vaig repenjar el tauler, així, perquè per ser una mica més alt, saps? Però, tot i siguin petits, se'n van quedar. I llavors, darrere del taulell hi havia uns calaixos llargs i el calaix de baix sempre el tenia estirat. Perquè així, com que el taulell ja era un mica alt, jo em fotia de peus a sobre el calaix, a la vora del calaix. Així era més alt, arribava més al taulell. I llavors allà, a més de ferreteria, comestibles i drogueria, feien reparto, com aquí, per exemple, aquest diria jo, com a Can Revert o això, però, o Can Corrius, però en petit. Però anàvem a subministrar algunes botigues més petites, però amb carretilla. Sí, una caixa de lleixiu o un sac de sal o el que fos, vés-ho a portar a tal puesto. Vinga. Va de carretilla, jo a la meva casa jo no podia, però ho havia de fer. Sí. Allà hi vaig estar... Jo menjava i dormia a casa dels amos, que era un matrimoni que no tenien fills. Ell es deia Moisès Oliveres, que per cert era, a més de dir-se Moisès, el pobre home era bastant semblant als jueus. Ella era una santa dona, la Jovita Torró, era una santa dona, molt bona dona. Quasi bé patia més per mi que pel marit, saps què vull dir? Pobre nano, cony, que això no li agradarà, que això, que allò. I durant la guerra sé que les van passar una mica punyeteres perquè vam arribar a menjar una mica malament. Naps, fonolls. Perquè com era Sant Feliu quan vostè arriba? Com, quin poble es troba? Quin poble? No, em va agradar, m'agradava molt. Vaig fer amics de seguida amb altres dependents d'altres botigues que hi havia. Vaig conèixer algunes famílies. Sí, bon tracte sempre, vaig trobar bon tracte amb tothom, sempre jo. I vostè ja s'hi va venir a marxar d'aquí a Torelló? Sí, no, allò que diuen, poder s'enyorarà. Només per dir-te que fins al cap d'un any no vaig venir a casa a veure la família. I encara perquè em van portar a Ca la Salut Masellera, allà on tenim ara la llibreria, hi havia hagut la Salut Masellera que venia llençols i venia gorres. I a Sant Feliu de Guíxols hi havia un fabricant de gorres i venia aquí a vendre. I si un dia va venir, va dir, si vols venir demà, vaig a Torelló. I et portaré a Torelló. Bé, doncs sabia que era d'aquí, sabia això de Ca la Salut Masellera, sabia que la meva mare havia treballat més o menys a fer
colls i punys de camisa per la salut, i em va portar. I el mateix dia que se n'en tornava, jo me'n vaig en tornar amb ell. O sigui que vam fer una ruta aquí a Manlleu, Vic, tot això, i va tornar aquí a Torelló a buscar-me per en tornar-me cap a Sant Feliu de Guíxols. Sí, vale. No, no, enyorança, res. Ja estava bé allà. Jo hi hauria tornat. Però les circumstàncies van voler que em quedés a casa. El meu germà gran estava a Manresa, que estava, era teòric de teixits, i feia la teoria de teixits, estava a Manresa, i quan va venir la guerra, doncs, per no anar al front, li va semblar que anant passant-se a l'altra banda podria fer vida de senyor. Va passar per Andorra i van anar cap al nord, i, però quan van ser allà els van dir una cosa o altra. Els van enganxar dels altres, eh? Els nacionals, que en deien. Sí. I va morir a Villalba dels Arcs. I quan va començar la guerra, com se'n va assabentar que començava la guerra? Sí, doncs mira que allà, com aquí i com a tot arreu, doncs anaven a buscar gent, es tancaven a... cremaven alguns sants, l'Església i coses així, si pots comptar. Sí, mira, és que tal la guerra. I més endavant ja venien a bombardejar a Sant Feliu de Guíxols. Solien venir uns Junkers alemans, els avions, que només amb la fressa dels motors ja sabíem que eren aquests, perquè feien una espècie de rum, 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 una cosa sordadora, i deixaven anar unes quantes bombes i fotien al camp. I un dia estàvem passejant pel passeig, encara que sigui una redundància, estàvem passejant pel passeig i veiem a darrere de la paret del moll de Sant Feliu de Guíxols, del port, un barco que semblava que sortia de la paret. Hòstia, un barco de guerra, quan que és de gros que hi era. I com va ser ben bé a les envistes així de Sant Feliu, al mig, gira de cul, de cara de proa endintre, va començar a fotre canyonasses el Canàries. Amagant-se, corrents. I llavors anàvem, érem una colla que quan hi havia algun bombardeig o això, anàvem allà on ens semblava que havien caigut les bombes a collir ferits. Sí, encara que érem joves, però en aquella edat tot anava bé, saps? Cap a collir ferits, els portàvem, doncs, amb alguns clínics, bueno, a les farmàcies, això, per veure si els curava una mica. I sí que un dia vaig arribar a casa ple de sang, no meva, dels altres, i la mestressa em pensava que es moriria. Quan va veure, es pensava que era jo el ferit, saps? No, va passar un disgust perquè es pensava que m'havien ferit a mi, no? I era això, era... degut a... I quan tocaven les sirenes, quan sentien els avions aquests, tocaven les sirenes d'alarma. Llavors la gent anava a uns refugis que havien fet. Havien fet uns refugis i anaven a refugi. I nosaltres ens anàvem a amagar a vora la platja, unes roques que hi ha sota Sant Telm, que en diuen. Hi havia unes roques, fèiem com una bauma i ens ficàvem allà. I així des d'allà veiem més o menys on caien, saps? Cap allà nosaltres. Sí, ho vam passar-ho així. Fins que abans d'acabar-se del tot la guerra, ja a casa meva ja em van enviar a buscar. Com a dependent es va haver de sindicar quan va començar la guerra? No. Ho havia de fer, em van enviar a buscar, els del sindicat em van enviar a buscar, a veure on treballava. Dic, oi, si m'heu enviat a buscar, que es veu si havia un treball, ho cal Oliveres. I, bueno, diu, i quan guanyes? I quan els vaig dir que guanyava un duro cada mes i la vida, se'm va fotre a riure. Guanyava 5 pessetes cada mes i la vida. Però això sí, d'aquestes 5 pessetes jo no les veia mai. Anaven apuntades a una llibreta que tenia l'amo. Cada mes m'apuntava 5 pessetes. I si jo havia d'anar a cal barber o havia d'anar a comprar unes espardenyes o això, havia de demanar els cèntims d'aquelles meves cèntims que tenia ell per anar a comprar. Els diumenges em donava dels meus
25 cèntims per passar el diumenge. I el cine valia 50 cèntims. I jo, per poder anar al cine, un diumenge em vaig guardar els 25 cèntims. Arribant a casa em va demanar si me'ls havia gastat, li vaig dir que sí, perquè si no els havia de tornar. No podia anar amb cèntims a la butxaca, jo. I així el diumenge següent vaig tenir 50 cèntims per anar al cine, i vaig anar al cine. Bueno, la punyetera casualitat que ell va anar a la catequística d'allà, que en deien, a la catequística, que feien teatre, i no m'hi va veure, clar. I arribant, va començar a plorar, va dir que feia pudor de tabaco, deus haver anat al cine. No, Timor, esclar, vaig va dir que sí. Bueno, doncs, val 50 cèntims al cine, i te n'he donat només 25. Doncs t'has tret els altres 25. La feina va ser meu explicar que eren de l'altre diumenge. I ens va pensar que els havia fotut del calaix, ja. Sí, que ho hauria de dir a casa teva, que això... No, cony, ha anat així, no l'haig pas d'enganyar. Podem demanar a fulano, a sotano, que ho saben, que ho he fet així. I en plena guerra els del sindicat li van fer pujar el sou? No, vull contar. Després ja van agafar, el meu home els van agafar, el van tancar també a la... cap allà a l'església, els tancaven en bona part de l'església de Sant Feliu. Jo li vaig haver de portar un matalàs perquè pogués dormir un matalàs. Alguna vegada li anàvem a portar menjar. No, però no, aquest no el van matar, el van matar d'altres, però amb ell no. Ho van deixar anar més tard, el van deixar anar. Però sempre més se'n va ressentir d'aquella feta. Sí. No, i a casa meva, doncs, em van dir, com que sabien que bombardejaven allà i això, va dir, algun dia ens diran que era mort, potser que l'enviem a buscar, em van enviar a buscar. Sí. Mentre era allà, una vegada va venir la meva mare a veure'm, aprofitant una excursió que feia un autocar petit que tenia en Casanovas, el pastisser aquest que hi havia aquí a la plaça, es deia Casanovas, i que anaven a Tossa de Mar, d'excursió, i van passar per Sant Feliu de Guíxols i va venir la meva mare a veure'm. Vol dir que jo tractes amb la família pocs, i cartes poques perquè no m'agradava gaire escriure, tot i que el col·legi ja no era pas dels més bons. Allà a Sant Feliu va passar gana durant la guerra? Mira, per dir gana, gana, sí i no. Perquè jo vaig tenir la sort de dues famílies, a part de les de l'amo. Si m'hagués hagut de refiar de casa de l'amo, hauria passat gana. Però baixant del pis que vivíem a la botiga, havia de passar per davant d'una fonda que es deia Cal Sabre. Hi havia un sabre penjat en el lletrer del carrer. I la mestressa era una italiana. Hola, Ros, què? Ja has dinat? Sí, sabeu que li vaig dir un sí així una mica estrany. I em van fer entrar cap a la cuina a menjar més d'un dia. Em feien anar a la cuina a tipar-me. Després una altra senyora que tenia el seu marit, que era un camàlic d'aquest del port, que tenia, allà hi tenia uns carrabiners que portaven el subministre i ell els hi cuinava i això. I esclar, sempre n'hi donaven per ella. I aquesta dona venia a buscar alguna cosa, aquesta senyora venia a buscar alguna cosa a la botiga i amb excusa deia que li portéssim a casa. I l'amo, doncs, porta-li això a casa d'aquesta senyora. I quan era allà, doncs, feien seure a taula i feien menjar. Vol dir que, no, no, gana no, i després, com que ja més tard ja vaig venir cap aquí, aquí a casa, aquí encara menjàvem pa i farinetes i llenties i coses d'aquestes. Aquí encara menjàvem una mica, aquí tot allò. I quan treballava allà a la ferreteria, venien els del comitè a fer alguna requisa? No, allà no. Que jo ho sàpiga, allà no va venir mai ningú a parlar. Ni a casa? No, l'únic, l'amo, que per cert tenia uns sants, tenia un Sant Josep, a casa, tenia un Sagrat Cor d'aquells intronitzats, aquells grans,
penjat allà al paret. I sí que va dir, un dia vindran, s'ho portaran per cremar-ho, i em va fer portar unes caixes d'embalatge del magatzem que teníem, on va embalatjar, i jo amb la carretilla, amb el sant, cap al magatzem a pilar aquelles caixes amb les caixes buides que hi havia del magatzem, per amagar-ho, perquè no li anessin a buscar per cremar-ho. Sí, no. Era el més corrent que hi havia llavors. I la seva tornada a Torelló? Com... Sí, aquí, doncs mira, aquí el meu pare em va ficar al taller. Bueno, el taller llavors encara estava col·lectivitzat. A nosaltres se'ns havien emportat la fusta que havíem entrat al començament, abans de començar la guerra, havíem entrat dos vagons de fusta i sé que se la van emportar tota, perquè m'ho van explicar a casa meva, això, que la van portar allà on dèiem allà a l'escola, allà hi havia la fusteria, i se van emportar la fusta allà. Les màquines, les poques que hi havia a casa, no les van tocar. Se'n van emportar màquines d'algun altre fuster, però ja les tenia més modernes o més bones. I el meu pare el van emplear d'operari allà, treballava allà. Com va ser, però com va ser que ve a Torelló? Per què marxa de Sant Feliu i torna a Torelló? Bueno, jo vaig marxar de Sant Feliu i vaig venir a Torelló perquè a casa meva em van enviar a buscar, em van fer venir cap aquí. No és que jo vingués voluntàriament de dir me'n vaig a casa. Va ser al revés. A casa em van dir, tip, cap aquí. Tenien por pels bombardejos d'allà? O... Sí. O feia falta aquí? No, no, més que res, per la por d'allà. Van a bombardejar aquí. Aquí, total, van tirar una, em sembla, una o dues bombes aquí, que de fet no van fer gaire mal dins del que es podia haver fet. Però allà sí, allà havíem bombardejat bastant. Ja dic, per aviació i per barco. I llavors jo pensava que un cop acabat tot me'n tornaria a Sant Feliu. Però a casa meva, llavors, esclar, es va saber que el meu germà havia mort al front i em van començar a dir que, mira, que potser et quedes aquí a ajudar el teu pare a la fusteria i em vaig quedar aquí. I sempre més. Quan arriba, se'n recorda quan era el moment que ve aquí a Torelló? No. No, no. Va ser allò d'arribar a casa i treballar a casa i estar a casa. No. No. I, però quin ambient hi havia al poble? Quan... No, sí. Nosaltres, amb el meu pare, quan encara havia d'acabar la guerra, sé que agafaven gent, els retiraven. Se n'emportaven, la retirada, eh? I perquè no se'ns emportessin, que llavors, em sembla que t'ho vaig dir, havia treballat aquí al parc mòbil. El meu pare i jo també treballàvem al parc mòbil. I menjàvem aquí i tot, i ens donaven els consumministres que portàvem a casa, gra, mongetes o arròs, això, portàvem a casa. I... Sí, que amb el meu pare i jo vam marxar i vam anar aquí a Urís, a Vilanova, sota Sant Salvador. I el bo del cas és que érem una colla d'aquí a Torelló, que amagats allà, amagats. Ens hi estàvem de dies, no, de nits, ens estàvem de nits allà i de dies pujàvem a dalt a Sant Salvador. Això els últims dies de la guerra. Sí, a la retirada. I sé que el meu avi, allò encara que viu, ens va venir a veure i va tornar cap a casa a peu i com va ser aquí con un clic que hi havia una palanca, al travessar la palanca va trobar uns soldats que li van demanar l'alto i va dir, jo soc d'aquí, d'aquí a Torelló, visc a tal carrer, tal número, i el van acompanyar a casa. El van acompanyar a casa, sí. Pensava que l'agafaven, saps? Aquest se m'emportaran ara. I no, no, el van acompanyar aquí a casa. Hi ha els nacionals, eh? Sí. I expliqui'm una miqueta el parc mòbil, què hi feia? Bueno, el parc mòbil... On era i com funcionava? Sí, bueno, era aquí a l'església, aquí on hi ha les escales aquestes de pujar, aquí a l'església, van fer una rampa, pujaven els camions, el portal ja era gran, encara ho és, i llavors van obrir un portal per la part de darrere que donava a la plaça Nova, encara segurament que es veu encara
com una arcada a darrere. I els camions entraven i sortien d'aquí, anaven portant material d'un lloc a l'altre i tot això, i a dintre hi havia un sortidor de benzina, i així que a mi em van emplear allà a posar benzina. Era el subministrador de la benzina, jo, unes hores. Sí. No. No, no gaire res més d'aquí, perquè ja dic, llavors, quan ja es va desfer tot això, els hi havien pres les màquines, els hi van tornar les màquines, nosaltres la fusta ja no ens la podien tornar perquè ja es havia gastat. Un proveedor dels que compràvem, un magatzemer de fusta de Barcelona, ens va fer una carta dient que el deute que es havia contret, llavors que per les raons de la guerra no es havien pagat, es havia de pagar el deute. Hi ha sortit un decret que es havia de pagar. A casa no en teníem ni 5 cèntims. A casa no hi havia ben bé res. Feines anar tirant. I sé que ens van fer una carta dient que, com que comprenien la situació i sabien com havia anat tota la cosa, que podíem demanar la fusta que necessitéssim i que d'aquell deute ens anirien carregant un tant a cada pedido que anéssim fent, cada comanda. I, en canvi, l'altra casa ens van dir que si a tal data no haguéssim pagat aquell deute, se'ns embargaria la casa i les màquines i el que tinguéssim. Vol dir que ens vam haver d'espavilar a buscar els cèntims. Sort d'un bon senyor que ens va deixar els cèntims per pagar-ho. Ja puc dir aquí, l'Espona, que és a davant de casa, vam tirar a l'Ajuntament. Aquell senyor ens va deixar els cèntims per pagar la factura d'aquesta fusta. Tornar a començar i mira, anar treballant i anar fent. I llavors va ser quan a casa meva em van dir que em quedés aquí, que ajudaràs el pare, perquè igualment el teu germà és mort i ja no hi podem pas confiar, que ell era el gran, era més gran que jo. I com va anar l'entrada dels nacionals aquí i la posterior tornada a la normalitat? No. Nosaltres no hi vam notar gran cosa, perquè va ser això, començar a treballar per un, treballar per l'altre. Vam treballar molt per l'Espona. Treballàvem per aquestes fàbriques, per Can Terrés, havíem treballat per Can Blanc, fusteria, Sí. Havíem fet alguna cosa inclús a Sant Joan de les Abadeses, que era de l'Espona, també, era el mateix any. Havíem fet alguna cosa per allà. Després jo em vaig dedicar una mica al modelatge de maquinària, fer models per maquinària, que, per cert, amb un manyà d'aquí a Torelló ens anàvem a copiar màquines. Explica. O sigui, els diumenges, com que la fàbrica no treballaven, anàvem allà amb el metro i vinga, va, i un paper i dibuixar la peça, dibuixar la bancada, dibuixar tot. I ja havia arribat a casa, posar-ho en net i fer la peça per la fundició. I l'altre ho feia fondre i feia la màquina. Sí, havia fet alguns capçals de torn, coses així per manyans que hi havia aquí a Torelló. Per dos o tres que hi havia. I anem entretinguent, fent una cosa i fent l'altra. I el tracte amb la gent que havia vingut de la guerra i que havia guanyat la guerra, com era? Bueno, hi havia els guanyadors i els perdedors de la guerra? Bueno, amb algun dels guanyadors no hi va haver molta, molta bona relació, perquè anava fent molta propaganda, que si nosaltres, que si teníem un fill mort a la guerra per ells, que no sé què, que no sé quantos, i en canvi nosaltres no érem del partit. Coses que passaven. Del partit vol dir de falange. De falange, sí. No érem falangistes nosaltres. I sí, un dia el meu pare va dir, diu, no et tocarà cap més remei que anar a falange i apuntar-te.
Diu, perquè m'estan atossigant. Si pots comptar, vaig anar falant i em van apuntar i no m'hi vaig gustar mai més per res, vol dir que no, no sé ni com era. Sí. O sigui, jo vaig ser falangista de nom, no de fet, eh? Sí. No. Malament rai. Pressionava molt. No, pressionava, sí. No, ja et dic que jo... Un només, eh? Era un d'aquests. I com vostè, molta gent així, que s'hi anava a apuntar perquè no... No, que hi havia molts que havien sigut una mica perseguits, que perquè si eren una mica rojos o si eren una mica de la CNT o que si eren d'això, si eren d'allò, poder sí, però... A casa meva tot va venir d'això, que tinguin un germà mort pel bàndol d'ells, a la banda d'ells, del Terç de Montserrat. Era, es va fer voluntari del Terç de Montserrat, el meu germà. I va morir a Villalba dels Arcos, allà a l'Eu. Doncs, pel sol fet d'haver-hi tingut aquest germà, els semblava que havíem de ser també de les camises d'Alzules i la boina roja. I, bé, ho vam passar-ho així, i així es va acabar. Perquè... I se'n recorda quan et feien pagar la xapa? Com vols dir la xapa? Quan passaven les xapes del combatent? No. No, jo l'únic record que tinc és de les cartilles de reaccionament, del tabaco, de què viures, de... Això sí, i del salvoconductus per anar d'un poble a l'altre. Parli'm això de la gana i de l'estraperlo en acabat de la guerra. Sí, això de l'estraperlo, doncs hi va haver gent que van estar molt de sort i van fer fortunes. I d'altres que poden les van passar més magres. Vostè va passar gana després en acabat de la guerra? No. No, no diria mentida. No, no, no. L'única cosa que recordo molt, perquè m'ho explicaven a casa meva, és que hi havia una persona que ens havia fet fer unes feines de fuster que no les havia pagat mai. Més bé, no les ha pagades mai. Sí, les va pagar més tard. Però que és com si no les pagués perquè les va pagar amb una de... que no era de curs legal i sabíem que tenia molt blat de moro a casa seva. I el meu pare o el meu avi hi van anar a veure si els hi volia vendre. No a canvi de la factura, vendre. Vendre un parell de quilos o tres de blat de moro per fer farinetes. I va dir que no, que de cap manera, que se'l necessitava per ell. I quan es va haver acabat tot aquest assumpte, un dia es va presentar a casa amb bitllets dels que ja no eren de curs legal a pagar. I el meu pare li va dir, home, ara em fots, ja ho saps que et sentis. No, no diguis que no t'he vingut a pagar. I sí que el meu pare va agafar aquells cèntims i els va portar aquí a Can Subiracs, que hi havia un bany, i li van dir, Joan, ho provarem, però ja m'hagués fet tard, eh? Ja te'n donarem ni cinc d'això. I així es van anar ni cinc de cèntims, d'aquells. Sí, malament rai. Però, vaja, gana, dir gana, no, diria mentida. O farinetes, o guixes, o patates, o una cosa o altra. Perquè, si més no, el meu pare agafava i se n'anava cap al Munts, a Montorro, o a Vilanova, a Montorro, i anàvem a peu. I allà els hi feia algun apany, algun remiendo de fuster, saps? Arreglar-los alguna cosa, i ja hi tenia les eines i tot allà, ja. I llavors, a canvi de la feina que havia fet, doncs li donaven mig xec de patates o això. I així que se'ls penjava aquí a l'esquena i a peu cap a casa portar aquelles patates. Vol dir que de pic o de balada d'un lloc ha de sortir el menjar. No, no. Gràcies a Déu. Gana, a casa, no. I després va arribar l'Aigüat. Bueno, després l'Aigüat, sé que per l'Aigüat
a casa meva, al carrer de Gès, l'aigua no va pujar del Gès. Va baixar d'aquí de la plaça, de la que venia del carrer del Pont, que va venir fins aquí a la plaça i va baixar carrer avall. I a casa meva hi va entrar l'aigua, vaig al taller, sé que potser hi havia un pam o un pam i mig d'aigua, no n'hi havia pas més. Però el pis, tot això, res. I al carrer de Gès no va caure cap casa, així com al carrer Sant Antoni, sí, al carrer Sant Josep també alguna, al carrer de Gès no. I aquella nit sé que vam marxar, pel que poguéssim, vam anar a dormir al carrer Roca Prevera, a una casa d'uns amics del carrer Roca Prevera. Però no... I el meu pare, que gairebé no em va veure res de tot això, perquè aquelles abelles que teníem a Cal Hortolana les teníem a un marge, que ens van venir a avisar, diu, l'aigua us arribarà allà, aquelles abelles, diu, i se les emportarà. I així que hi vàrem anar, tot i fosquejant ja, cap al tard, a pujar-les amb cordes, pujar aquelles caixes, les colmenes, en el marge de sobre. I, esclar, van sortir abelles i el meu pare van passejar aquí. Sí, van fotre uns ulls així, no veia res, estava... Havies d'acompanyar perquè no s'hi veia. I tot i havent posat les colmenes al marge de dalt, l'aigua se'l va emportar igualment. Sí, no, malament rai. I l'endemà? O sigui, l'endemà vingué cap a casa, a veure què havia passat, netejar. Teníem el motor de la serra, el teníem a una fossa, amb una corretja que anava del motor a la serra. Allò es va inundar. I com ho farem i com ho deixarem de fer? I sé que l'electricista va dir, diu, provem una cosa. Vam agafar el motor i el vam portar aquí en el forn de pa aquest d'aquí de Can Casanovas, que era llavores, i el vam ficar dins del forn, calent, que s'aixugués, i sense haver de desmuntar el motor, com va ser sec, es va tornar a engegar. Sense ni netejar-ho. No ho vam ni desmuntar. Vol dir que a casa, perjudici per l'aigua, no vam tenir. I després, amb tots els morts que hi van haver-hi, van haver de fer les caixes... Això ja va ser un altre assumpte. Caixes, com que aquí no hi havia corrent elèctrica, vam anar a Roda, a un fuster de Roda, que ens serreixin fustes, pots, d'aquells que et deia jo que s'havia de fer les caixes, i aquí a casa vam fer les caixes. En aquells dies aquí va venir, el sabia que havia passat això, va venir de Sabadell un germà de la meva mare, el meu oncle, que anys més tard van venir a viure aquí a Torelló, però aquell hora s'estaven a Sabadell, va venir aquell, ens va ajudar, i algun treballador dels de casa doncs, ens va ajudar a fer les caixes i les portàvem allà al centre, ja en tinc al centre, allà hi havia l'estesa de morts allà a terra, i agafar-los, ficar-los en les caixes, i van fer unes plaquetes de planxa, galvanitzada, i amb aquells punxons marcar el nom, posaven el nom, fulano de tal, i la data, i el plantàvem a sobre de la caixa, per identificar, veure més o menys qui era. I la majoria van anar enterrats a terra. I llavors, més endavant ja, es van desenterrar de terra, i el que volia va comprar un ninxo o ja en tenien d'uns seus familiars i els van ficar amb ninxos. I el que no, els varen ficar a una làpida gran que hi ha els del còlera, que és graciós això perquè hi ha una làpida, no és tan alta com aquesta porta, però quasi bé, que pel còlera mort o no sé quantos, i si l'obres a dintre, s'ha d'anar, està aferrada, però a dintre potser hi ha un pilot així, entre fustes i ossos, i ocupa tot allò. I el nínxol de sobre són els que no van reclamar de l'aigat. Alguns restos d'aquells són en aquell nínxol de dalt. El van ficar dalt. I el cementiri, ja deus haver vist alguna foto, ens importaven a coll, voluntaris i involuntaris que els portaven cap al cementiri. I van a tot el poble a l'enterro. Molta gent, sí, és clar. Molta gent sí que van anar.
No vull dir filles, tot el poble, però molta gent sí. I res, coses que passen i que ja han passat. Bueno, i llavors, esclar, es havia de fer guàrdia, van buscar uns quants, que no sé per què, ens van fer anar a vigilar en llocs que havia caigut la casa perquè no entrés ningú a buscar saquets i coses. En Nofre, en Plàcido Nofre, havia tingut una rellotgeria allà on hi havia Can Viver, allà vora el pont. Esclar, jo anava algú a veure si trobava algun rellotge. Havies de vigilar, que no vinés ningú. Sí, bueno, però vigilar, sí. Vas anar a vigilar. Si hagués vingut un tio allà i hagués dit, escolta, tu, va, fot un parell de catxets i et deixa en pau. Cobraves per anar a vigilar? No, sí, cobrar. Va, tu vés allà, vigila aquell tros, tu vés allà, vigila aquell altre. Però no, això, pots comptar. No anar a fer res. Ja et dic, jo no hauria pas servit per res. Perquè si em ve un més gran que jo i em diu que ve allà a buscar coses, que ja li tinc de dir jo que marxi. I les tasques de neteja dels dies següents? Llavors, les tasques de neteja, aquí a la placeta, allà on hi viu el bar Havana, que cal metge Verdaguer, metge Verdaguer, hi ha una placa, no sé si l'has vista mai, per assenyalar el nivell de l'aigua allà on va arribar. I una anècdota és que un viatjant va entrar a l'Havana i va dir, diu, aquí dalt va arribar l'aigua? I un de molt conyol li va dir, no. Diu, és que era aquí més avant. Diu, però com que els gossos s'hi pixaven, diu, això la van fotre aquí dalt. I a Can Corrius, en el magatzem, saps on vull dir Can Corrius? Davant de la llibreria nostra, allà on ara hi ha en Francolí, doncs allà a dintre del magatzem hi té una placa, que li vam fer nosaltres a la llibreria, per cert, hi té una placa plantada a la paret d'allà on va arribar l'aigua a dintre del magatzem d'en Corrius. Doncs aquella aigua va baixar pel carrer de Gès. La gent es pensava que era l'aigua que havia pujat del Gès, cap amunt, no era al revés, havia baixat aquella. I a Cal Espona, recordo molt bé que perquè no hi entrés militars o això, en les cases, moltes s'hi plantava un lletrer una mica més gros que això, que deia «Habitado por su dueño, Vipa Franco y arriba a España». Plantat allà amb xinxets allà a la porta. Sí, em diràs tu també per què servia, en paper. I van estar molt de temps netejant els carrers. I... Bueno, això sí, esclar, va portar feina i després ell desenrunar algunes cases que havien caigut allà al carrer Sant Antoni, principalment. I tot allò d'allà de la banda de Campujades i l'altra banda del Gès, també algunes també van caure cap al carrer de la Pau, alguna cosa. Però bé, veus, tot s'ha anat arreglant, s'ha fet nou, s'hi ha guanyat, és nou ara. I han acabat d'això, com era l'oci, el ball i aquestes coses, els diumenges que feien? O sigui, bueno, mira, el ball o el cine, o passeig, i dormir aviat. I a ballar? On t'anaven a ballar? A la cooperativa. A la cooperativa érem una colla que anàvem molt a Manlleu. Sí. Anàvem a peu o en bicicleta cap a Manlleu. Sí. Et puc explicar una anècdota de l'anada a Manlleu? No, de la tornada. Tornàvem a la nit, tornàvem de Manlleu. No sé si s'hauria d'explicar això, perquè veníem a peu de Manlleu cap aquí i a alguns els hi va necessitats de fer de cos i ho han fet mitja carretera i llavors no hi havia pas el trànsit d'ara i sí que un
quan aquí que allà, que un paper, tens pas un tros de diari aquí que allà, no busquis, ja en tinc un. I es va fregar amb un salvoconductor. I l'endemà de matí a la Guàrdia Civil va saber que aquí havia set el de l'empastifat del salvoconductor. I el van anar a trobar a casa seva. No el van agafar, però el van anar a renyar. I van dir que això era un acte incívic i que era no sé què. Sí. Per moure's necessitaven un salvoconductor. Sí. Fins i tot a Manlleu. Sí, per anar a qualsevol lloc necessitaves. Per sortir del poble necessitaves un salvoconductor. I és anar a la Guàrdia Civil i te'l feien. No sé si tenia una durada, inclús, si durava 2 dies o 8 dies, no me'n recordo, això. Jo, com que llavors ja festejava Sant Joan, havia d'anar a treure'm el salvoconductor per anar a festejar Sant Joan. En quin moment el Quinten per anar a fer el servei? Sí, l'any 42. I com va doblegat? On l'envien? Bueno, jo... primer et feien un reconeixement aquí. Havies d'anar a l'Ajuntament i venia un metge i feia un reconeixement. I jo vaig al·legar el cor, perquè jo havia fet molts estragos en bicicleta ja de jovenot i vaig rebre del cor, precisament, degut a la bicicleta, els esforços. I sé que el metge, que era el doctor Tomassa, hi va posar debilitat de corazón. I ella van dir que això res era tot igual. I llavors em van portar a Lleida. Vaig anar a Lleida en el regiment d'infanteria número 33 d'Alcàntara. Vaig anar a Lleida. A Lleida em van portar a un quartel que es deia La Panera. Perquè allà a Lleida hi havia soldats amb tres. La Panera, després, molt a prop d'aquest, hi havia un altre que es deia a Cavalleria. Hi havia mulos i allà, per això es deia Cavalleria. I llavors, a dalt, a la Seu Vella, a dalt al castell, allà ja hi havia també tropa. Llavors, de baix de la Panera, ens van portar a dalt al castell. A dalt al castell, allà hi havia un d'aquí Torelló, en Capa, tal Capa, era més gran que jo, aquest ja hi era, i aquest em va fer per manera d'emplear-me a l'oficina d'informació, de demanar informes de cada recluta en els ajuntaments, a l'Església, als ajuntaments i a la Guàrdia Civil. I segurament que quan van arribar els meus de l'Ajuntament en Capa, els va esparracar. I els van tornar a demanar. I els van tornar a enviar. I els van... quan els va rebre, esclar, el van ensenyar en el comandant major que tenia, que era un senyor molt alt i gros, castellà, però enronava un català perfecte. I sé que torna a cap i em diu: m'ha dit el comandant que hi vagis, que t'ha de veure. Cony. Bueno, arribo allà i em diu: m'anim així, vai? Sí. Senta't. Va fer seure i tot. Seu. Diu: la Guàrdia Civil i els de l'Església diuen el que han de dir. Diu: però aquest, diu, em sembla que no. I em pregunta, diu: que havies festejat la noia de l'alcalde, poder? I perquè hi va fer un escrit que no... encara guardo les còpies a casa meva, encara. I què hi deia, l'informe de l'Ajuntament? Que jo era d'una família molt catòlica, molt això, molt allò, que tenia un hermano muerto por Dios y por la patria, que no sé quantos, i que era d'una família, doncs, más bien adicta al régimen, coses d'aquelles, haciéndole constar, no obstante, que no se trata de una persona de un carácter ni muy serio ni formal. I això ho tinc encara a casa meva copiat, això.
escrit. Vaig fer unes còpies de tots tres. Els altres no, els altres deien el normal que s'havia de dir. Per això el comandant em va dir això. Dic, havies fet ja la meva alcalde. Bé. És normal. Dic, home, dic, això no ho dic, però no trencar alguna bombeta per dir si ho havien fet. I després... Després de Lleida... Però a Lleida va entrar a treballar amb en Cap a l'oficina d'informació? Sí, bueno, jo a Lleida hi vaig fer una mica de tot. A Lleida vaig ser soldat ras, vaig ser corneta, vaig estar en el servei d'informació, perquè, esclar, això entra un quartel i l'altre, dins de Lleida mateix. Llavors estaven fent els quartels que en deien a Gardeny, uns quartels nous que el feien presoners de guerra, que també hi havia dos d'aquí a Torelló que hi treballaven. Jo els havia anat a veure alguna vegada. I un de Manlleu i un o dos d'aquí a Torelló. I d'això. I sé que hi anàvem a fer guàrdia. I jo, una de les vegades que hi vaig anar de guàrdia, era a corneta. I a la nit ens en vam anar, un altre i jo, ens en vam anar al cine. I mentre érem fora, es va posar malalt el cap de guàrdia. Li va venir un atac d'estómac o alguna cosa. Va marxar. Esclar, llavors el havia de suplir el corneta. Collons, ja no hi era. Com vam arribar, esclar, ens van fotre el crit al cel i l'endemà, pèl al zero i dos dies a la prevenció. Bueno, però allà hi vaig fer de soldat, vaig estar aquí, vaig fer de corneta, vaig fer de ciclista, vaig anar a la Volta a Catalunya. Expliqui'm això de la Volta a Catalunya. La Volta a Catalunya, al principi llavors que es tornava a començar, perquè havia estat uns anys que no es feia, i hi havia poc personal, i per fer més número, hi feien anar uns equips militars. Uns d'aquest quartel, uns d'aquells, uns de Girona, uns de Lleida, uns de... Pots comptar. Anar a fer el ninot, només, eh? I jo m'hi vaig apuntar. M'hi vaig apuntar, això, des de Lleida, eh? I... Però ja ho pots comptar. Re. Ja ens engegaven abans que els bons, que els de debò, i arribàvem més tard que els altres, saps? I una de les anècdotes de la volta, llàstima que llavors no corrien tants amb la màquina a filmar com ara, érem a vora Vilafranca del Penedès i els bons doncs, ja ens atrapaven, ja ens passaven. Hi havia un corredor francès que, si mal no recordo, es deia Destreuix, o s'escrivia Destreuix. I va passar un cotxe, el va remar i el va fotre a la cuneta i se li va aixafar una mica la bicicleta i llavors volia que jo li deixés la meva. I jo li vaig dir, home, a mi em fotran altra vegada el pèl, zero vegada. I ho van fer tan bé que jo, portant la bicicleta jo, ell es va sentar al seient de darrere, la seva bicicleta penjada al coll, i vam arribar, que faltava molt poc, a Vilafranca del Penedès. A Vilafranca es havia de fer un parell de voltes en un circuit que hi havia, com un velòdrom. Vam donar les voltes allà, amb uns aplaudiments la gent. Sí, vol dir que això va ser, si ho haguéssim filmat en aquell temps, això seria un record. Eren quatre que corrien i els altres fèieu un pel·lí. Nosaltres només era per número, saps? Sí, per fer número i prou. Sí. Ja n'hi havia algun que t'espugnava una mica, però que més ara de la meva talla eren la majoria, saps què vull dir? Anàvem molt en bicicleta, però corre poc. I acabat d'això, què més va fer el servei? Llavors, de Lleida, faltava personal a Girona, en el regiment de Girona, i van demanar voluntaris, no obligats, van demanar primer voluntaris per anar a engrossar a Girona. I jo vaig pensar que Girona seria més a prop de casa que des de Lleida,
i més a prop de Sant Feliu de Guíxols, perquè hi tenia algunes amistats encara. No riguis. I me'n vaig anar a Girona. A Girona ens van portar a un puesto que en deien les adoratrices. Havia sigut un convent de monges. Es deia adoratrices. I a Girona estaven fent els quartels nous, que ara ja no existeixen, ara hi ha pisos. Ja no hi són, també. Ja. És com el de Gardeny. Gardeny a Lleida ja no existeix, tampoc hi ha. Vol dir que van fer les grans obres, però han servit pocs anys, diguem així. Ja. I jo, doncs, mira, anava sovint a Sant Feliu de Guíxols a veure la família. Com vostè feia el servei, Europa estava en plena guerra. N'eren conscients d'això? Sabien què passava? No. No, perquè no. No és que ens interessés massa. I els maquis no els feien per ser maquis i això. No, sí que hi van anar alguns soldats d'aquí, alguns del regiment sí que hi van anar, però jo no em vaig moure. Jo de Girona, llavors van demanar un fuster per la granja Vall de Maria de Tordera, que era d'un militar. I allà hi havia soldats, un feia de pagès, uns altres anaven a bosc a fer carbó, a arrencar soques de bruc i arbós per fer carbó, uns altres doncs, treballaven fent el vaquer, hi havia vaques, hi havia porcs, jo era el fuster, hi havia electricista, hi havia paleta. Hi havíem anat també com a voluntaris. Allò estava bé perquè pràcticament no ens manava ningú. Hi teníem un tinent que havia sigut guàrdia civil, era retirat, però havia sigut tinent de la Guàrdia Civil, ja vivia allà a la granja mateix, també. I els dissabtes i diumenges solíem anar molt a Vidreres i a Tordera, allà mateix, a tocar. I anàvem a buscar el subministre a Girona, a quartel. Cada setmana anàvem al quartel a subministrar. Un dia hi anava l'un, l'altre dia hi anava l'altre, per tenir tiberi tota la setmana allà a la granja. Però aquesta granja era de l'exèrcit o era d'un militar? Era d'un militar, però ho tenia llogat a l'exèrcit. I llavors tot el que es feia aquí, començant pel carbó, pels porcs i per la llet, tot anava a Capitania General a Barcelona. I jo allà, la meva feina, més que res, era fer mànecs per pics. El que trencava el mànec ja tallava un plançó, anava petit, i te'l portava i deia, ah, fes-me un mànec. Però tu saps que era fer un mànec de lo que et portaven, el millor era tort. I un dia que vaig venir aquí, el meu pare em va dir, diu, això rai, diu, tens prou de bon arreglar. I vam anar a Can Torreta, Can Pujol, que en feien de mànecs de pic. I vam comprar uns quants mànecs de pic i me'n vaig emportar els mànecs fets. I allà veníem, s'empipaven perquè et venien amb el mànec trencat, i clar, mentre hi havia el mànec trencat no feien res. I jo li deia una goeta, va, acabo de desmanegar aquest i t'hi manegueu aquest altre, ja pots tornar a marxar. Hòstia, no fotis, home, goet, que... Ells hi sabia greu perquè, esclar, no havien pogut reposar, però... I allà ja teníem una mica de pantano petit i hi havia moltes granotes. I n'hi havia uns que sabien molt de caçar granotes, les netejaven i menjaven granotes. Cuites, fregides. Es posaven amb les mans així, les potes així al cap. I alguna vegada el que cuidava els pollastres o les gallines, entrava el galliner, no gaire sovint, i passava pel costat d'un i feia, li trossava el coll, esclar, caia a terra. Senyor tinent, senyor tinent, mira, diu, aquí hi ha un altre pollastre mort. Ah, colga'l. Colga'l. Cap a la cuina.
com si havia de fer una mica de trampa, una mica de cosa. Llavors teníem una mula amb un carret i cada de matí anaven a portar la llet a Tordera. La llet la portaven a Tordera, perquè, és clar, per guardar-la, per portar-la a Barcelona s'hauria fet malbé, doncs l'anaven a portar cada dia a Tordera. I aquella mula sabia tant el camí que la carretera, que ara és la general aquesta, que és l'autovia que hi ha, doncs abans era una carretera, però ja era bastant ample, i hi havia una vorera a tota la carretera, hi havia una vorera. Poder feia un pam d'alçada o això. I aquella mula, com que a les baixades ho sabia tan bé, s'acostava i així la roda frenava en la vorera aquella i... perquè l'altre millor els havia dormit a dalt del carro, saps? I llavors teníem un cotxe, un camión d'aquells russos, un 3HG, o 3HC, és a dir, 3HC, que nosaltres en dèiem els tres hermanos comunistes. Eren russos, uns camionassos. I com que per sortir de la granja feia molta pendent, molta pujada, llavors si no s'engegava qualsevol l'empenyia de cara amunt, saps? I sé que alguna vegada ens havia costat, va, vinga tots, va, vinga, crida aquell, crida l'altre, i entre tots empenya'l a veure si l'arribàvem a engegar. Això, un 3HC. I després acaba el servei? No, després ja vam acabar el servei, ja vaig tornar a venir cap aquí a casa i aquí em vaig quedar i aquí estoy. Llavors, a casa meva havíem fet les obres de la llibreria que hi ha a davant de la que tenim ara, que era d'un mestre que es deia Avellanet i en Sallarès, el pare Sallarès, que hi tenia la màquina d'impremta, també la tenia allà. I sí que quan es van voler separar, l'Avellanet aquest se'n va anar a Puigcerdà de mestre i sí que va dir a casa meva, com que tinc una meva germana, que aquella llibreria aniria molt bé per la teva filla, que aquí, que allà, que... I el pare, potser sí. I vam comprar aquella llibreria i vam començar allà. A la meva mare li agradava molt de llegir i mira, va ser el seu. Bueno, primer hi vam fer anar la meva germana, però la meva germana es va estimar més treballar a la Vitri, perquè els dissabtes i diumenges es feia festa i al cap de la setmana es cobrava, saps? I en canvi allà no sabies com aniria. I havies de treballar dissabtes i diumenges. I no li va agradar. Llavors s'ho va quedar la meva mare sola. I jo l'anava a ajudar. Anava a ajudar una mica a la fusteria i una mica a la llibreria. I així vam anar fent així. D'aquí va venir que em vaig deixar les abelles, perquè no podia pas fer-ho anar tot. Les abelles les vaig donar a les cases que tenia les abelles. Ja us ho dono tot. Alguns encara en tenen, d'altres ja les van liquidar de seguida, ja les van voler. I vam continuar amb la llibreria amb la meva mare. Més tard es va morir el meu pare. Jo vaig continuar amb la fusteria, vaig continuar per uns 3 anys. Vaig veure que la cosa tampoc no rotllava pas prou bé i m'ho vaig deixar. Llavors érem la llibreria, la mare i jo. La canalla, ja feia això de la funerària, això sí. Ja començava el dels morts i la llibreria, i fes més. Però allò de portes i fines d'això, res. I el personal que tenia era més aviat personal de l'Ajuntament. Els que feien de terra morts eren més aviat gent de l'Ajuntament que no pas meus. Jo els donava un tant per cada enterro que fèiem, però l'Ajuntament els pagava el jornal, tens? No. I llavors, més endavant, vaig anar-ho enrigant una mica i va ser com vaig fer aquell, el primer cotxe, un Hudson que era de 3 marxes, però com que no em anava prou bé, perquè llavors els enterros encara es feien el capellà davant amb els escolans, el cotxe, i a darrere del cotxe el que feia de mestre de cerimònies o de cap de dalt, que en deien, i tot el públic, familiars i el públic,
fins a dalt al cementiri, és clar, havies d'anar a poc a poc. I aquell cotxe d'ara a poc no em volia. La primera no aguantava. I llavors el vaig portar a arreglar i ho van fer també, van tallar la cardan i a la cardan hi van aplicar un altre, ells en deien un cap de mort, un canvi de marxes, i aquell cotxe es va continuar siguent de tres marxes, però amb l'altre canvi de marxes va ser de nou marxes. Va convertir en nou marxes aquell cotxe. Li donaves les dues primeres, la primera del seu canvi i la primera del canvi supletori, i podies baixar del cotxe, podies fer el cigarro, podies tornar a pujar, i rum, rum, rum. O si no, algun dia m'haurien portat el capellà per davant. Quan torna de l'Emili, vostè es posa a festejar? O ja festejava abans? D'aquella manera. Abans d'anar a l'Emili havia festejat i no havia festejat. Havia fet broma. Però després per festejar ha d'anar a Sant Joan, va a Sant Joan, no? Anava a Sant Joan a festejar, sí. I té problemes de mobilitat també per anar a Sant Joan? Té dificultats per anar a Sant Joan? Alguna vegada, bueno, ho feia molt en tren. Llavors el tren anava a Sant Joan, que ara no hi va, ara no hi podria anar perquè no hi va. Però alguna vegada ho havia fet en bicicleta. Sí, sí. Ho havia fet molts quilòmetres jo en bicicleta. Pensis, no agrada per riure. Però necessitava un paper per sortir... El salvoconductor. I una vegada sé que per tornar, com que no tenia salvoconductor, però vaig tenir la sort que hi havia l'Espona, Sant Joan de les Abadeses, i marxava. I venia, precisament, venia a veure la casa aquí a Torelló, s'anava a Barcelona, però passava per Torelló. Si vols venir amb mi... Bueno, doncs la Guàrdia Civil ens va parar a una casilla de peons que ja havia passat Sant Joan i ja havia passat el pas nivell aquell que hi havia. Surt la Guàrdia Civil i ens para i demana el salvoconductor. Jo, que no en tinc. I l'Espona va sortir com a fiador i ens van deixar, va deixar passar, o si no, no sé com hauria tornat, però ja et dic, la feina hauria sigut meva. No, no, salvoconductor. Que, per cert, una vegada que el anava a buscar, un diumenge al dematí, per anar a buscar, per anar-me cap a Sant Joan, el guàrdia civil que estava de portes em va dir, va, diu, pues hoy te jodes, hoy no está hecho. Jo, com que coneixia molt la brigada, me'n vaig a Campiaig, estava a Campiaig, fent el vermut, home, xicoi, què colla, d'on te vas? Va, fes el vermut. Dic, no, no. Diu, colla, diu, parece que m'he cabreado. Dic, sí, una mica, sí. Dic, ves què te passa? Ja li vaig dir que no t'he buscat el salvoconductor i fa dies que l'havia demanat i em diuen que no està fet. Com que no està fet? Anem al quartel. Vam anar al quartel i collons, aquell es va quadrar quan va arribar el jefe, t'ho dirà tot. Si són res, si no ve d'anar. Si no ve d'anar, em venen a buscar. I no hi ha novedat. Vinga, aviam, salvoconductor. I allà hi havia una senyora que hi tenia la filla a Sant Joan, que també anava a buscar el salvoconductor i també li va dir que no estava. Bueno, i diu, com és que no està fet? Diu, sí, diu, ja està fet. El tenia allà amb un calaix. Diu, si estava fet, diu, quan el vas fer? Diu, i per què no me'l donaves a la firma, doncs, i això? Diu, me'l havies d'haver tornat a firmar ahir i no me'l vas donar. Com és? Que esto no passa mal, que li va fotre una bronca. Que el va deixar torrat. Bueno, ens van donar el salvoconductor, va firmar el salvoconductor, ens va donar el salvoconductor, van marxar tots dos, van fer just agafar el tren i cap a Sant Joan. I l'endemà ve aquest allà a la llibreria i em diu, escolta, diu, em vas fer una putada. Diu, ho facis mai més, eh? Jo, sí, quan? Jo el necessitava. Per tant, la culpa era teva si li havies donat a firmar a la brigada. No? Li va saber greu. És molt pobre. Sí, se'n va anar a viure a Vilaseca.
que ara hi té. Ara la viuda viu aquí a Torelló. També són dels que han anat a la Quan de Vilaseca. Viu aquí a Torelló ara. Doncs sí, es va enfadar perquè li havia fet una mala passada. Expliqui'm una miqueta el teatre al Centre Catòlic i què hi feien allà al Centre Catòlic. Bueno, al Centre Catòlic, doncs mira, fèiem obres de teatre. Jo no havia sortit gaires vegades, no havia actuat gaires vegades en tres o quatre obres. Arran l'Avís, el Mr. Reading, alguna altra d'aquestes així, però no gaire. I llavors vaig deixar-ho córrer perquè, com en tots els puestos, sempre hi ha algú que vol manar potser una mica més del que li toca, entens? I amb un meu amic, Pieig, es deia Pieig, hi havíem passat moltes hores fent decorats i pintant, portant-hi fusta, portant-hi paper, portant-hi la pintura, o sigui, fent-ho tot altruistament. Encara érem mal vistos, semblava, i vam dir, doncs saps què? Pleguem, ja s'ho faran. I quan vam voler tornar a engegar Mr. Reading, que llavors va estar uns anys sense fer-se, va venir mossèn Ramon Vila, aquest que hi ha ara aquí, que els avis, que ara deu fer 99 anys, em penso, que té. Doncs va venir, home, quan hauries de venir, que tornarem a fer Mr. Reading, tu, que havies fet el paper de senyor tal, que vine, vine. I vaig plegar per això, vaig plegar per la mala vinença que hi havia amb els que els semblava que eren més mandamàs que els altres. Però en acabat de la guerra es va sentir represaliat o limitat d'alguna manera? No, no. Ho vaig anar continuant fent la meva i dic, l'única cosa això que t'he explicat abans de que trobaven estrany que no fos falangista ni... És l'única cosa. No, no, no. Anar continuant, treballant, tant com vam poder. Llavors, quan va venir l'hora que ja començava d'estar tip de fer de funerari, perquè ja me'n cansava, perquè és una feina que la gent diuen que no fem res, però resulta que estem 24 hores de servei diaris. No tens diumenges ni festes que em puguis disposar. Diumenge faré això, diumenge aniré allà. I ja n'estava una mica cansat. La meva dona també més aviat li venia bé de que Déu deixés. Entens? Tampoc li feia res que continués, però no li hauria fet res que ho hagués deixat. Doncs jo ho volia deixar, m'ho volia traspassar. Ja havíem fet un tracte amb l'Ajuntament que tenia com una concessió, que encara em dura, com que no m'he donat mai de baixa de la concessió, ni m'han dit mai que plegués, doncs va continuar, la concessió continua fins que s'acabi. O fins que diguin, tu, allò s'ha acabat, ja no n'hi ha de concessions. Doncs la meva canalla, els dos nois que tinc, no volien pas seguir, però, desgraciadament, l'Eduard va tenir aquell accident de l'ala delta. Li van recomanar que pujar i baixar escales com menys millor i esforços menys, que s'hauria d'estar molt assentat, i va dir, bueno, poder que ho provi. I d'aquí ve que ho fa l'Eduard. Li va agradar, va semblar que li anava bé de fer-ho, va continuar, vam anar agafant algun poblet més dels que no fèiem, vam anar continuant canviant de cotxes, fer cotxes més moderns cada vegada, més d'això. I abans havíem de comprar un cotxe vell, portar-lo a carrossar, el partien pel mig, l'allargaven pel mig. Ara no, ara ja compren, principalment per això corren tants Mercedes, en funeràries, la majoria tenen Mercedes, perquè ja els compren a Alemanya llargs i sense acabar de carrossar de dintre. Perquè així, no, tu, si compraves un cotxe, els seients de dintre, llums, coses de dintre, tot això es havia de llançar tot. I en canvi, d'aquesta manera ja, si no li posem,
I aquests carrossers, ja compren directament el cotxe per carrossar. I aquests, normalment aquests de Berga, que és allà on en fan més, aquests només fan que ambulàncies, cotxes per policia i funeraris. Pràcticament no fan res més. I alguna cosa per bombers també fan ara. Perquè vostè havia vist enterraments en Baiart, encara. Sí, inclús el havia portat a ajudar. Alguna vegada que hi havia neu, que no, el carro no el podien pujar cap a dalt, feien molt Baiart. I sí que de tant en tant havien de reposar, que s'obre una corregia. O sigui que no n'hi havia prou d'agafar-la així, eh? Una corregia que es ficava en els braços del Baiart, perquè així treballava tot el cos aguantant el Baiart. Sí. No, mira, després ja es va fer amb el carro. Bé, després ja es feia amb el carro, però vull dir que dies de neu això es feia amb el Baiart. Després ja vaig fer jo amb el cotxe fúnebre, d'aquell ja en vam fer un altre, ja vam començar a anar a Sant Pere, a Sant Vicenç, vam anar a Sant Hipòlit, i vam anar fent així, i més tard vam agafar Sant Quirze, per això tenim aquesta falda. Hi havia moltes diferències socials amb els enterraments d'abans, més que amb els d'ara, o ara també n'hi ha? N'hi havia, poder es veia més abans. Abans es feien terres d'un capellà, de dos, de tres, de cinc, de deu, de dotze. Jo havia vist enterros amb 12 capellans. Això sol ja demostrava que hi havia diferències, no? La caixa la feia més gornera o menys gornera. I si era algun que tenia més pessetes, ja anàvem a Barcelona a buscar una d'aquestes ja fetes, esculturades, treballades a mà. Entens? Però les que fèiem nosaltres, forrades de roba, ja hi havia categories, també. Hi havia la forrada només de roba, sense cap guarniment de res. N'hi ha que diuen, sí, pintada negra, no. Estava menys a cobrir-la de roba negra que no vas agafar pintura i pintar-la. I més si abans gastàvem fusta d'aquella una mica ricarada, que dèiem, corcada. S'havien vist els forats. Canvi tapissada de roba no els veia. No, però després ja van vinguent tot això d'aquestes caixes boi fetes, embarrissades. Al principi gastàvem les caixes molt, molt, molt senzilles, molt senzilles. Jo no havia trobat mai que em caigués el mort per terra, però hi havia algun funerari que s'hi havia trobat. Se li havia desmuntat la caixa. No, jo, gràcies a Déu, no havia trobat mai amb això. Ja em pot explicar alguna història així divertida d'algun enterrament que es pugui explicar? Sí, no, no gaire, perquè... Allò, aquelles anècdotes de que, per exemple, anaves a encaixar un i o perquè li havies portat una caixa d'aquestes fetes, potser una mica curt, però hi cabia, i el tancar-lo, arribar un i dir, com ja l'heu tancat, si no, jo el volia veure, i l'enterra morts que teníem, que era molt conyó, deia, no sé que no ha quedat gaire bé, no ha quedat gaire bé, o si no l'obriu pas, no. Coses d'aquestes em passaven sovint, coses. Per exemple, un dia baixaven un amb una escala i com que s'havia de posar la caixa dreta, esclar, el mort, pobre home, era un home, devia fotre cop de caps a la caixa, saps? I la família baixaven a darrere i, esclar, sentien clonc, clonc. I li diuen a l'enterra mort, que era aquest mateix, diu, tu, escolta, diu, que fa un cop de caps a la caixa. Ja, diu, no, no, diu, és que porto la clau del cementiri i la butxaca. Diu, i com m'acosto així a la caixa, diu, pica, saps? I per això se sent aquesta frase. Sempre tenim les coses a l'altre per donar. Diu, Ton, diu, és molt mala feina això que fas, eh? Diu, no, no ho creguis. Diu, són els 60 anys primers, diu, després un ja s'hi va acostumant. Diu. Era molt conyon, tant, pobre tant. Se'ns va morir al cementiri. Va morir al cementiri. Va venir un atac de cor i va quedar cargolada al cementiri, pobre noi. Sí. Vostè creu que abans es convivia millor amb la mort, ara? Era un tema que estava més assumit?
si ho estava més o menys, no ho sé, però la gent poder se sentia més. La gent, doncs, el mort el tenien a casa, el vetllaven, li resaven el rosari, el Pare Nostre, això, la gent anaven a la casa a donar el pèsam, uns hi anaven potser a donar el pèsam, potser a fer més mal de cap que res més, per quedar bé amb la família, amb el mort, perquè amb el mort ja no hi era. Ara això dels tanatoris ha tret molt això d'anar la gent per les cases i ha canviat molt el sistema, sí. La gent, hi ha algú que li agradaria que el mort el tinguessis 8 dies per poder el vetllar, saps? Encara que hi ha sentiments de gent. I d'altres que és al revés, d'altres que s'ha mort avui a les 10, si a les 4 de la tarda el poguessis enterrar millor, saps? No, depèn de les famílies, de l'ambient de la família, depèn de la situació de la família. No. De passada, això dels tanatoris, poder ha crescut més de pressa, perquè ara cada vegada es fan els pisos més petits. Aquella habitació que hi ha al mort, esclar, ja no la pots utilitzar fins que treguin el mort de casa. Cases que hi ha criatures que els hi fa una mica de besarda, una mica de por, tenim mort a casa, entens? Per això ha anat creixent més l'assumpte tanatoris. Després allà els tens refrigerats, tens en fred, es conserven més. En canvi, ara amb aquestes calors tingues, per exemple, un difunt a casa. No saps què passarà. Perquè no tots els difunts venen obligats a portar una caixa de zen i soldat. Han de ser casos excepcionals. Malalties contagioses o accidentats molt greus, això. Però normalment un mort ja per portar-li una caixa de zen. No, però digue'm tu, ja dic que amb aquesta calor hi ha cases que no hi ha aire condicionat, eh? Per això molts ara van al tanatori. I ara s'incineren molts. Cada vegada s'incinera més gent, eh? Es va fent. Aquí no sé si arribarem a muntar-lo o no. Sembla que estigui en camí de fer-se. Però falta el cop de cap. I quan a vostè, com en terra mort, se li mor algun familiar? Has de jugar com els altres. Sí, mira, jo a casa meva, doncs, morts a casa meva, he vist l'àvia, he vist l'avi, he vist el pare, he vist la mare, he vist la dona, he vist una germana, he vist la cunyada, vol dir, ja n'he vist d'uns oncles, ja n'he vist de familiars morts, també. És clar, ho sents com ho sent un altre. Potser te'n fas més càrrec que un altre, potser, perquè ho veus més sovint. Però hi és. A mi el que em sabia molt greu, molt, quan feia aquesta feina, era quan m'avisaven per una casa que hi havia una criatura morta, un infant, un nen, una nena, de petits. Allò és que em venia gran, eh? Hauria preferit dir, feu fil a terra per un altre i digueu-me com va, li ja us el pagaré. I, escolta, avui... Sí, seria molt, molt greu. Ara, persones que diré jo, jovent que mor d'accident, jovent que mor d'alguna enfermedad que els ha capbussat molt aviat, ho sents més, tot i siguin de la feina, ho sents, eh? Vull dir que... Aquest raci com que ja està acostumat. Sí, bueno, acostumat. Et porten una persona de 90, de 100 anys i tot això. No és per alegrar-te'n, però també dius, bueno, mira, és llei de vida. Ha seguit la seva vida, ha seguit el seu curs. I a mi el que m'empipa és com vigent allà i se veuen a l'esquela allà penjada allà fora i diuen, aquest dia tenia 83 anys, aquest dia tenia 84 anys, però aquest dia li toca, no, escolteu que ja els tinc jo també, el fotem.
Em diu, senyora, em diu, estava allà que va venir donar el pes a Mons. Diu, creixi, coi, com feia d'anys que no t'havia vist? Ets un marino, tu, eh? Sí. Diu, creixi, coi, feia anys que no t'havia vist. Diu, et veig ben igual. Dic, malament. Diu, què vols dir? Que si fa anys que no em veieu i em veieu ben igual, fa anys que em veieu bé, eh? Votem, si em veieu igual, fa anys. Diu, no, no, volia pas dir això. Sí, n'has de gastar alguna de tant en tant, encara que vinguin allà. El tanatori ens hi ve gent de tota manera. Gent que venen a explicar xistes, d'altres que venen a plorar i d'altres que ho senten més, d'altres que ho senten menys. Però cadascú és cadascual. Què diuen? I la seva fórmula per ser-hi, però perquè això no l'afecti? Mira, jo ara ja no sé si ho fa que ja em foto bé, no gran nou bé, que segons qui et ve que he mort allà, a vegades després de saludar-los tinc de fotre el camp, tinc de marxar. Perquè o sigui, no hauria d'agafar el mocador i fregar amb les llagres. Tot i no siguin de família. Sí, sí. I això que la gent diu, no, aquest rai ja hi estan acostumats. Sí, bueno, sí, acostumats, sí, segons com i de quina manera. Sí, home. Jo el primer enterrament laic, se'n recorda? Bueno, no gaire, perquè quan es va fer els primers enterraments laics aquí, no els feia, el feia el meu pare. A dalt del cementiri tenim un que segurament que es va fer laic, que té una làpida que diu Libre Pensador. Libre Pensador. Aquest em sembla que es va fer laic. Qui era? Com es deia? Sí, home, ja. Ja el tens prou escrit en algun pas, tu. Figueres. Figueres. I en temps de guerra els enterraments es van fer molt diferents? Sí, bueno, és que jo dels enterros en temps de guerra, si saps la veritat que es ve, no me'n recordo, perquè ja dic, no, primera que no hi era, i segona que, com vaig venir, ja no ho feia, ho feia el pare. Sí, bueno, esclar, es feia una terra però sense capellans. A dalt del cementiri devien fer un míting i es havia acabat. Bueno, però mira, ara també ho fan els de jove, això. Entens? També és una religió com una altra. Els de jove actualment no els podem a fer la cerimònia allà al carrer, com es diu aquell carrer? Carrer Canigó, allà hi tenen el templo, però esclar, és petit, i ens trobem que si entrem el difunt a dintre la capella, quasi no hi cap la gent perquè ja ocupes un puesto, i normalment el deixem al cotxe fora al carrer. Però llavors, quan sona dalt al cementiri, el posem sobre del carro aquell que portem per trasladar d'un puesto a l'altre, i allà li fan una mica de cerimònia. I amb els immigrants marroquins? La majoria ja tenen una espècie de conveni fet amb el banc que treballen, perquè així ja els hi fa com una espècie de seguro. Alguns ho tenen muntat així. D'altres que paga la família, si té calés, paga la família. I alguns, al principi, jo sé que algun havien cobrat de la gent d'allà i de la gent d'aquí. Sí, del consulat d'allà i consulat d'aquí. Aquests casos, l'únic que hi ha és que ens porta molt entrebanc, molta feina, papeleig, molt papeleig. Si et surt la família de seguida va molt bé, perquè de seguida vas per papers. Venen,
fan les seves oracions, les seves preparacions, el renten, el difunt, l'unten amb alguns productes que tenen, l'embolcallen i llavors el posen a la caixa, perquè és clar, no ho podem pas enviar sense caixa, ha d'anar amb caixa de Zen, ha de venir un forense embalsamar-lo, fer un semi embalsamament, un embalsamament, diu embalsamats, per poder anar al poble si no marxen. I és clar, que si el paper de l'avió, que si el consolat aquí, que si el certificat metge, que si... una mà de papers de la punyeta. Però mira, no, cap al poble. I aquí no se l'ha enterrat. Aquí en tenim un, em sembla, enterrat a Sant Quirze, un que va morir a Ripoll, i em sembla que era, estava a Sant Quirze, em sembla que és enterrat a Sant Quirze, sí, a terra. Després en tenim un d'enterrat a dalt Orís, que va morir accidentat aquí a la carretera, aquí sota Can Branques, que és el tenim enterrat a Orís, perquè en el seu temps no va sortir la família, i quan va sortir la família va ser tard. I ara ha d'esperar que faci el temps per portar els restos d'aquí cap allà. Sí. És molt més fàcil portar uns restos que portar un difunt. Més barat. Menys papeleig. Sí. I més barat. Sí, perquè amb una caixeta petita se la poden portar. Una vegada, allò que deies de les anècdotes, em va passar un cas a Sant Hipòlit. Un senyor em diu, mira, diu, jo tengo a mi senyora enterrada aquí a Sant Hipòlit. I diu, però la quiero llevar a Màlaga. I jo vaig dir, bueno, ja ho tenim bé, perquè si surt ossos desfets ja, la podem ficar a una caixa petita i vostè mateix se la pot emportar. Si va amb cotxe, se la pot emportar amb el cotxe. Diu, no, diu, vull en tren. Bueno, miri, diu, saps què? Diu, faré fer una maleta. I va fer una maleta de fusta, amb nansa i panys. Va morir i, per sort, diguem-ho així, entre comilles, doncs va sortir que els ossos sols. I li van ficar a la maleta. Aquell bon home va agafar la maleta i va agafar el tren i se'n va anar a Màlaga. I quan va tornar, em va venir a trobar i em va dir, diu, nunca más, mai més. Diu, el que he arribat a patir amb la maleta al tren. I portar fins a Màlaga, diu, fins que vaig allà vaig patir. I si et registren a la maleta, i si et roben la maleta, i si ven a la policia et diu, a veure què hi portes. Escolta, diu, vaig patir tot el camí, eh? Tot el camí. Diu, mai més, faria mai més, això. En canvi, hem anat a portar restos al Caudete d'una senyora que va sortir completament sencera. Feia 8 o 9 anys que era enterrada i va sortir però completament sencera. I, esclar, què solució en tienes? Ah, mira, si ha d'anar amb caixa, li hem de posar una caixa sencera. No, no la podem ficar amb una caixa petita i emportar-se-la a vostè en el maletero del cotxe. Però per portar amb una caixa sencera ja ha d'anar un cotxe a fúnebre a portar-la. Per tant, el que se li encareix és el viatge. És comptar 1.000 quilòmetres, anar i 1.000 tornar, saps? No és res, això. No, el que sea, però mi madre no se trocea. Mi madre, no. I vostè ho diu? No, vinga, doncs, cap al magatzem a buscar una caixa llarga, senzilla, el més senzill que teníem, però una caixa normal, ficada de dintre, tancada, i cap al poble. Papers de sanitat i res més. I com que eren restos, el que li va sortir va ser el viatge. No, però ella contenta. Els 5 anys de sanitat considera que són restos cadavèricos, fins als 5 anys. Abans dels 5 anys no. Es pot fer un traslado abans dels 5 anys. Ara mateix, una senyora que tenia una seva filla enterrada, es havia mort d'un accident, la tenia enterrada a fora, a Barcelona,
i ara li va venir l'acudit que la volia incinerar i enterrar-la aquí, al poble, no aquí al poble, al seu poble. I li vam dir, home, esperi, acabi d'esperar 5 anys, que llavors això li serà molt fàcil. No, vull fer ara, jo vull fer ara. Bueno, doncs, també ens va portar un papeleig de la punyeta, permisos del jutjat d'allà on va morir, permisos del jutjat d'aquí, permisos de sanitat, el metge que vingués a veure si estava en condicions de fer-ho o no fer-ho, i la van portar a cremar, i les cendres aquella senyora la té amb un nitxo de propietat a casa. I això de les fosses comuns de la Guerra Civil, què li sembla? Que ara les obrin? Sí, això ara és molt difícil, és saber a veure qui trobes allà, no? Que si han d'anar els perots a fer l'ADN, o com la diem, ho veig una mica problemàtic, no sé, una mica difícil. Mira, jo tinc el meu germà. El meu germà va ser enterrat a Villalba de los Arcos, però identificat, eh? I quan els alteres de Montserrat van fer això a Montserrat, ens van demanar si els hi deixàvem portar. Llavors encara era Villalba. I vam dir que sí. Sí, mira, primera que és això que fan per ells i segona que és més a prop de casa. I quan ja el teníem allà, ens envien una carta si el volem que ens el portin al Valle de los Caídos. I clar, van dir que hi ha d'anar a fotre allà nosaltres. Ja el tenim bé aquí, ja és a casa aquí. I vam dir que no. Però això no és el Valle de los Caídos, sinó ara seria el Valle de los Caídos. Però el meu germà és a la cripta aquella de Montserrat. Perquè quan el van enterrar els hi van posar una ampolleta amb l'afiliació d'ells, de cada un dels que es podien identificar. I el dia que li toqui a vostè, on vol que l'enterri? Mira, jo un cop sigui mort, vaig que digui la veritat, el que vulguin. No, si em volen cremar, que em cremin. I si volen enterrar amb la família, m'enterrin amb la família, ja està. Allà em tinc els pares i la dona. Com que de pisos, per pisos no han de quedar, ja en tinc 3 a dalt, tenia 4. Jo tenia 4 pisos a dalt, eh? Amb un només hi ha el pare, la mare i la dona. El meu pare es trobava, durant la guerra el meu pare es trobava, que li deien, Joan, has de portar una caixa de morts a la Mambla. Se m'entigui a la Mambla, allà sota la carretera, la Coneta, baix. Hòstia. Agafava la caixa, no, llavors, no, esclar, no teníem ni cotxes ni teníem motos, eh? No teníem res. Es carregava la caixa a coll amb una correixa, com aquell que porta un feix de llenya, i cap a la Mambla. I pel caminava pensant, collons, poder és la teva, poder és per tu, hòstia. I quan arribava allà, ja veia uns allà que... Té, aquí el tens. Encara se'm fotien, saps? Mira, aquí el tens. Hòstia, és fulano aquest. Sí, a la millor era un prou conegut, saps? Vinga, cap allà i cap a dalt se m'entiri a la Mambla, enterrar-lo a la Mambla. Qui diu a la Mambla? Diu, doncs, aquí a la carretera de Manlleu. Sí, van anar a buscar una a la carretera de Roda. Fa anys que no hi he passat, però l'última vegada que hi vaig passar encara hi vaig veure la creu. Una creu de màrmol amb una peça de bronze que hi ha el nom. I el dia que el van matar allà a la carretera. I aquella colla que van matar d'aquí a Torelló, que la majoria els van matar aquí a Sant Martí, allà també encara hi ha, allà on els van matar encara hi ha una mica de monument, però són enterrats en el cementiri de Sant Martí. Aquí van fer unes caixetes i es van enterrar allà. Sí, noi. Van mirar coses d'aquelles que passen. I quan anàvem a encaixar un mort a fora a pagès, amb la caixa així aquí, i pel camí, si et cansaves, l'altre se't posava al costat i et passaves com aquell que li passa el feix de llenya i vingui
Si estàs cansat, passa-me, vinga. I aquí al poble, per anar amb la caixa així, la portàvem al cap. Quan hi havia aquells peus a davant, aquells peus tornejats, a davant i a darrere, doncs, a davant, un a davant, agafant els poms, els peus aquells perquè no se't tombés, o per fer una mica així perquè no et fotés mal al cap, saps? I una altra darrere i vinga cap al carrer Nou o cap allà on fos a portar la caixa aquella així, però no a ombros, no, amb el cap li veiem. I collons, ara no, ara per anar al costat de casa hem de menjar el cotxe. Malgrat això, aquest segurament era l'únic lloc on es podien fer coses, no? En aquells moments. Sí, normalment sí, sí, perquè aquí no hi havia... Perquè què més hi havia? Bueno, hi havia abans d'això, hi havia l'OFEO. Abans, però en acabat de la guerra hi ha aquestes coses? Sí, que tenien l'estada aquí. Vostè havia cantat a l'Orfeó? Havia cantat a l'Orfeó, la meva mare també. Sí. Sabia molt de cantar jo quan era jove. Em deien que en sabia gaire, ho deien. Però això estava aquí al círcul recreatiu, no? El círcul, sí. Que és allà on som ara. Sí, això. I què més hi feien aquí al círcul recreatiu? Sí, bueno, aquí s'hi havia fet també alguna obra de teatre. Gent que venien, alguns venien de fora... Hi havia l'Orfeó, s'hi havia fet algun concert. No gaires activitats, no gaires. Res, noi, ha passat tot això ja. Ja ni ens en recordem. I què li sembla que ara estiguem fent aquestes entrevistes i recordant... Sí, bueno, aquestes entrevistes, clar, segons aquí ho feu, potser havia tingut més moviment. O havia sigut d'una altra paret, d'una altra cosa, i potser s'havia dedicat a més activitats. Jo havia sigut molt, encara que diguessin que no era seriós ni formal, era molt quiet i molt pacífic i no em ficava amb ningú ni enlloc, saps? Jo anava fent la meva i parava de comptar. Molt bé, ho deixem aquí. Podem ben riure. Dic, ho deixem aquí, Marino? Ja, podem ben riure si la paia se'ns crema, que deia aquell. Bueno. Què dius ara? Oh, merci. Bueno, ja hem estat més estona del que ens pensàvem. Dues hores. Ho havies fet, el que hi hauríem estat.